Hola a tots, com esteu? Bé, realment ens està fent una primavera ben agraïda. Tenim unes floracions espectaculars i uns verds maragda que ens recorden a les pluges de les darreres setmanes. Jo sóc la Laura, la guia de natura del Centre Europeu, i avui us vinc a parlar del nostre viatge a Sòria. Sabeu que descobrirem el canyón del Río Lobos, un congost de més de 20 quilòmetres on hi trobem l'ermita de Sant Bartolomé, un espai únic envoltat de tot una àgora calcària. A més, en aquest espai hi trobem una de les dues espècies de nenúfars autòctons de la península Ibèrica. I a més, floreix al maig. També tindrem espai per conèixer paisatges de muntanya i apropar-nos a la Sierra d'Urbión. En concret, descobrirem la Laguna Negra, un espai que probablement ens evoqui el misteri, ja que és el context narratiu del poema de Machado, La tierra d'Álvar González. A més, si sou d'aigües turqueses, també trobareu espai en aquest viatge, ja que visitarem la Fuentona de Muriel i el curiós naixement del riu Agulló. I, molt a la vora, tindrem el Sabinar de Calatanyazor, on probablement veurem les sabines més grans i vigoroses que haguem vist mai. De fet, és una cosa ben curiosa, perquè la sabina és una espècie de creixement lent. Què és el que estarà passant? A més, podrem voltar per Vinuesa, conèixer la catedral del Burgó d'Osma i descobrir la ciutat de Sòria. O bé, com diria Machado, allá en las tierras altas por donde traza el Duero su curva de ballesta en torno a Sòria. Jo ja estic preparada. I tu? A què